igualtat real. El 21 de desembre de 1932, desenes de persones provinents de diferents indrets del País Valencià es van posar d'acord a Castelló per signar unes normes ortogràfiques que es coneixerien a partir d'aquell moment com a normes del 32 o normes de Castelló. Com sabeu, aquest acord, pres sota l'auspici de la Societat Castellonenca de Cultura, que enguany celebra el seu centenari, va representar una rectificació de la unitat de la llengua que les valencianes i els valencians compartim amb la gent de les Illes, de Catalunya, de l'Alguer, de la Catalunya Nord, d'Andorra, de les zones castellanoparlants de l'Aragó i de Múrcia. Amb elles i ells, i amb totes les persones d'arreu del món que han fet seua la nostra llengua, que empren les mateixes paraules que nosaltres per a pensar, per a estimar, per a treballar, per a emocionar-se, per a créixer i per a entendre el món. Avui, 87 anys després, ens apleguem un grup de dones i homes a la Casa Matutana, en el lloc precís on van tindre lloc l'acte de signatura de les normes. Hi som per recordar i commemorar aquell fet, és clar, però sobretot hi som per a proclamar als quatre vents la nostra voluntat de mantenir viu l'esperit que animava els promotors de les normes. Perquè, aleshores com ara, no tenim cap més alternativa que la unitat i la diversitat, que l'acostament de sensibilitats diferents. Perquè els reptes que tenim per davant són enormes. Perquè necessitem, contra totes les adversitats, convertir el valencià en una llengua viva.